És la ràdio per a tu? Quin paper ha jugat la ràdio en la teua vida? És la ràdio per a tu una de les millors companyies? Molt bona vesprada, què tal estan? 100 anys de ràdio a l'estat espanyol i estem celebrant-ho en este programa especial Hoy por Hoy Gandia, en esta sintonia, la seua sintonia, Ràdio Gandia Ser. És un plaer, és un orgull compartir cada dia este espai amb tots vostès i avui amb més raó encara. Per així, estem fent el programa en directe, molt, molt especial, des de la Casa de Cultura de Gandia. La idea era estar en el jardí, però la previsió de l'horatge ens ha provocat uns canvis. Però estem en bona companyia. Així és que, a partir d'ara, parlarem amb moltes, moltes persones, moltes d'elles que han fet possible que Ràdio Gandia Ser estigui avui en dia on està. Són companys, veiem moltes cares dels que han estat companys i companyes durant aquesta trajectòria de Ràdio Gandia Ser, però mirarem molt més enrere perquè són veus, noms, cares mítiques, històriques de la història de Ràdio Gandia Ser. Ells són la història de Ràdio Gandia Ser. Entrem ja en matèria, moltes persones amb les quals parlarem, anècdotes, històries, però anem a l'origen de tot. Quan va ser aquest inici de Ràdio Gandia Ser? I per això ens acompanya, ell és membre del Consell d'Administració del Grupo Ràdio Gandia, Fermín Romaguera. Fermín, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. 100 anys de ràdio a l'estat espanyol i Ràdio Gandia Ser forma part d'aquesta història. Quan, com i per què es va crear Ràdio Gandia? Va ser el meu iaio, Enrique Peralta Pellicer, que es veu que tenia una intuïció, va ser un gran emprendedor, perquè en l'any 1933 va aconseguir la primera autorització per als quals hem de Ràdio Gandia. Potser, per exemple, que aquest mateix any s'instal·lava l'antena, la primera antena de Gandia, en el campanar de la Seu. I bé, he de comentar, per exemple, que va tindre molts, molts entremancs, perquè clar, era una època que no tenies que veure en la d'ara. De fet, el primer estudi de Ràdio Gandia es munta en la mateixa casa familiar del meu iaio, que era Sant Pasqual número 21. Fins i tot va tindre uns problemetes menors que al final es van resoldre perquè el propietari de la finca no li feia massa gràcia que allí es muntara una emissora. Clar, hi haurà una emissora als mitjans de l'època, clar. O sigui, l'ambient casolà, familiar, i aquest ambient traspassaria, no? Sí, perquè sembla que, segons m'han contat, quan les filles de Mollaio, és a dir, ma mare i ma tia, jugaven, més d'una vegada se sentien per antena els jocs. Fantàstic. I escrits. Va ser una de les primeres, perquè parlem de la EAJ23, la de Ràdio Gandia. Sí, perquè mira, quan la primera emissora va ser Ràdio Barcelona, que és EAJ1, després continua EAJ2, Ràdio Espanya Madrid, i en el 32 és quan s'autoritza EAJ23, Ràdio Gandia, en plena república. Anem a escoltar alguns àudios, no? Anem a prendre el primer, Fermí, perquè ens porta molts anys enrere. És la veu d'Enrique Gracia. Crec que, companys, podem escoltar-ho. Señoras y señores, oyentes de Ràdio Gandia, el reloj de nuestros estudios son las 2:32 de la madrugada, cuando damos comienzo a una emisión extraordinaria. A todos ustedes, muy buenas noches. Nos despedimos hasta mañana, mejor dicho, hasta las 9:00 de este día, porque ya estamos en domingo, en que de nuevo estaremos con ustedes. A todos ustedes, repetimos, muy buenas noches. ¡Viva Francia! ¡Arriba España!
Franco arriba a Espanya. Això ens situa en una època històrica molt, molt concreta. La veritat és que forma part de la història de Radio Candia, que acabem d'escoltar. Veu, insistís, d'Enrique Gracia, que és una de les persones que forma part de la història de Radio Candia. Per últim, la transcendència social, Fermí, que ha tingut Radio Candia, allò de... És que en Radio Candia han dit que... I estava allí on tocava estar. Efectivament, perquè un dels valors de l'empresa era i és encara la proximitat amb els oients, el compromís i ser un testimoni de tot allò que està corregent en la societat. De fet, en informats de les tragèdies com la famosa Riuà, incendis, però de les celebracions també, és a dir, les transmissions de la Setmana Santa, fira i festes, falles, etc. Ahí està, bé, la cara i la creu, lo bo i lo roïn de l'actualitat. Doncs bé, Fermí Romaguera, amb vostè m'ha encetat este programa dedicat a 100 anys de ràdio en Espanya i lo que li queda, no? Esperen que sí. Sí, per fer de tot. Fermí, gràcies, i a seguir disfrutant. Seguim nosaltres, aplaudiments. Seguim amb noms de les persones que formen part de la trajectòria de la llarga història, afortunadament, de Ràdio Gandia. I va ser locutor de Ràdio Gandia, José Luis Mas. Molt bona vesprada. Bona vesprada. La primera pregunta, José Luis, quin paper ha jugat o què és la ràdio per a vostè? El principi de tot. De coses bones? Sí. Uh-huh. Només van ser 15 anys i era quan jo tenia 18 anys i vaig estar del 62 al 77, 15 anys continus, i van passar moltes coses en 15 anys. Moltes coses, una d'elles, Hora de la Ciutat amb Enrique Peris. Sí. Records a flor de pell. Extraordinaris. N'hi ha molts anècdotes que jo podria estar així tota la vida contant-los. Perquè, alguna podem contar. Mira, de la Hora de la Ciutat precisament, va ser el primer informatiu que es va fer en Ràdio Gandia local. Perquè tinguis una idea de com estava la censura en aquella època, nosaltres teníem que portar al principi a un senyor que li deien Román, que treballava en informació i turisme, que es deia, una oficina ahí per el carrer Màrtirs, i teníem que portar les notícies que anàvem a donar al Sant Demà. O sigui, aquest dia les tenien que portar allí, deixar-les a les 12 del migdia i anar a replegar en el vistiplau per al dia següent. O sigui, que les notícies anaven en 24-30 hores de retras contínuament. I ell, si hi havia algo que no li interessava, ho tachava i ho borrava. I sense cap problema. Sense cap problema. Com veu que evoluciona? Suposo que la ràdio continua formant part de la seva vida, allà on està, intenta sintonitzar. Jo sí, jo normalment, sobretot quan vaig en el cotxe, això és imprescindible. En casa ja és un poc més difícil, perquè tens que estar en un lloc a soles o tens que estar en els auriculars i entonces estàs molt aïllat, però a mi m'agrada molt la ràdio, molt. Ja en sa casa de jovenet, de menut, la ràdio també era una peça fonamental? A casa, jo me'n recorde, jo vaig estar vivint fora molts anys, fins als 17 anys. Quan vaig vindre als 17 anys, me'n recorde perfectament que teníem una saleta d'estar a casa, un pis gran, nou, i teníem una sala d'estar gran, en una xumerera d'eixes de llenya, i allí posàvem la ràdio i sentíem pues, Matilde, Perico i Periquín, i totes aquestes... Això era el pa de totes les nits. En ma casa era totes les nits. A les 8 es posava la ser... Hasta la que tancara. La ser, sempre. Sempre. Diuen que la millor ràdio. Per mi ha sigut la millor ràdio. Això, i com veu ara, com ha evolucionat, en aquest cas, anem a continuar, no? Agradant cap a casa, Ràdio Gandia, veu que ha sabut adaptar-se perquè serà, entre les noves tecnologies, les noves formes de comunicar, ha anat canviant. Creu que ha sabut adaptar-se als nous temps? Sí, crec que és una ràdio avançada en aquest tema. Jo sí que segueix a vegades per internet les notícies i tot això i tal, i veig que n'hi ha moltes formes d'entrar a informar-se, sí. I això és molt important, que la gent pugui accedir des de qualsevol moment
de coses de fa dos dies, de les... m'agrada que estigui al dia en això. Sí. Bueno, i molts anys que li quede, perquè també comentaven quan va arribar la tele, uf, li quede 4 dies a la ràdio. Jo no he pensat mai això. No. Està convençut. Jo sí, està convençut perquè jo he viscut el naixement de la televisió, o sigui, fins al 77, imagina't, no? Sí. Però jo no he vist que li afectara a la ràdio, perquè és que és molt fàcil, la ràdio és molt fàcil. Sí. És pim-pam i el tens ahí la notícia. La televisió tens que esperar que la produïssin, que la realitzin, que tal. Sempre, ara últimament pareix que ja estiguem fent ja més coses al dia, en el moment, però la ràdio està en el segon. Així és. Esa facilitat d'accedir, de sintonitzar la ràdio, la facilitat que tenim és que parlem d'entrar allà on l'oient vulgui que entrem. A veure, no valen els errors. El que dius ho diu en seguida. Sí. Si puc comentar-te una anècdota, jo quan vam comprar en la ràdio per primera vegada un aparatet, que, perquè les connexions es feien per telèfon, però parlant per telèfon, vam comprar un aparatet que incorporava un parell de micròfonos i el connectaves al fil de la llum del telèfon. I entonces era com una espècie d'amplificador, no? Sí. I va ser quan el va inaugurar, quan es va inaugurar l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. I va venir un ministre a inaugurar-lo. El ministre, ja saps que en aquella època, un ministre era un ministre. I jo em va tocar fer cobrir la notícia, vaig plantar allí el micro davant d'ell i jo l'altre micro en la mà. I jo dic als oients, bueno, anem a procedir a la inauguració, el senyor ministre va fer el discurs d'inauguració. I era tal la mania que tenien de dir sempre el mateix els ministres, que diu, quan acaba el seu discurs, diu, queda inaugurado el Hospital San Francisco Franco de Gandia. El va rebatejar. Jo mut. El que dius són coses del directe, el que dius és el que ja no hi ha volta enrere. Bueno, José Luis Mas, moltíssimes gràcies. És un plaer comptar amb vostè en este programa, hoy por hoy, Gandia especial. Comptar amb tu en este programa especial de 100 anys de ràdio en tot l'estat espanyol. Gràcies. Gràcies. Anem a escoltar uns consells publicitaris i tornem de seguida amb més protagonistes en este hoy por hoy, Gandia especial, 100 anys de ràdio. Seguim en directe en este Hoy por Hoy Gandia, dedicat expressament, íntegrament, des de la Casa de Cultura de Gandia, a aquests 100 anys de ràdio. I ho celebrem, com no podia ser d'altra manera, des de Ràdio Gandia Ser, la seua, la de tota la vida. Parlem ara amb el subdirector d'esta casa, Xavi Blasco. Xavi, molt bona vesprada. Hola, Dani, bona vesprada. T'ha de fer la pregunta. Què és la ràdio per a tu? Quin paper ha jugat en la teua vida? Mira, este matí a les 6 i quart del matí li enviava un WhatsApp a una companya, per el gènere i per l'hora, pues, te pots imaginar a qui era, sí. I li comentava, dic, avui fa 100 anys que va començar una part de la nostra vida. I això és la ràdio per a mi, una part imprescindible de la meva vida. Jo sóc periodista perquè des de que tinc ús de la raó, en ma casa s'escoltava la ràdio. M'alçava, ja estava la ràdio en marxa i pràcticament fins a l'hora de sopar teníem la ràdio dalt de la nevera, teníem a veure un radiocasset de l'època i escoltàvem la ràdio tots els dies. I jo de xicotet, des dels 9, 8, 10 anys, jo ja jugava a ser periodista. Jo volia fer els programes que feia Miquel Àngel Picornell en la ràdio. I després, de fet, tinc una anècdota, he vist el llibre i m'he emocionat. Sí. Este llibre de 50 anys de la ràdio, quan jo vaig complir 12 anys, és el regal que li vaig demanar als meus pares del meu aniversari. Ja apuntaves manies. Volia posar-li cara a tota aquesta gent que jo escoltava en la ràdio. I per això, quan després em vaig fer més adult, i el destí, perquè moltes vegades no depèn només de la voluntat d'un, sinó que també el destí jugui a favor, em va donar l'oportunitat d'entrar a treballar en Ràdio Gandia, pues cada vegada que passava a esa porta pues donava gràcies al destí, a la vida, i em sentia feliç. Després és cert que la vida, pues, evidentment, te porta per on te porta, i jo he estat quasi 30 anys de la meva trajectòria professional en televisió, fent televisió. Ara fa un any i pico, de sobte va sortir la possibilitat de tornar a la ràdio, i vaig sentir com la sensació de
quan te trobes en el primer amor de la infància, no sabia exactament com podia produir-se aquesta tornada, però sabia que havia de tornar, perquè la vida m'estava demanant de nou que tornara la meva il·lusió, i ha sigut tornar i llevar-me anys, i estic com estic ara. Una cosa, però clar, esto, tornar a ta casa, però d'una manera, però és en un altre moment, però de les noves maneres de treballar, que és nous reptes, no? Que no és repetir la jugada, sinó plantejament de nous reptes. Jo sempre he sigut partidari del periodisme de la fulla en blanc cada dia quan ens alcem. Que simplement anem a escoltar el que la societat ens està demanant que els contem. Que en definitiva nosaltres com a periodistes hem de ser els intermediaris que li portem a ciutadans la informació que puga ser útil. I sobretot, ja ho saps que sempre estic en la Montserga quan estem preparant programes i demés. Done fe. No oblidar-nos de a qui estem parlant-li. Jo sempre he tingut en ment el posar-me la foto d'algú que siga un fidel oient del meu entorn i no oblidar-me que li estic parlant. I este matí escoltava Iñaki Gabilondo i m'emocionava, perquè parlava precisament d'això. Nosaltres som treball en equip, perquè una sola és impossible, tot igual que siga ràdio, tele, qualsevol periodisme necessita de l'equip, però sobretot estem complint una tasca, i és la de traslladar una informació i no hem d'oblidar-nos d'ells. Xavi, per ja tancar aquesta xerraeta, parlant de nous reptes, parlem per temporades en els mitjans de comunicació, nova programació? Sí, més que nova programació, jo crec que més que nova programació, nous reptes que no són més que els que ja teníem anteriorment. O sigui, evidentment els mitjans de comunicació han tingut les nostres transicions perquè en definitiva no es deixen de ser més que una empresa i hi ha moments i etapes. I la ràdio, a partir de la setmana que ve, la ràdio Radio Gandia en referís, va a ampliar la seva programació local. L'anunci que podem fer avui, ací a aquesta hora, és que torna de nou la ventana local, és a dir, que per les vesprades tornarem a tindre 20 minuts d'informació local, i torna l'informatiu de cap de setmana. Torna a hora 14, cap de setmana, la ventana amb Enrique Bodí, i l'hora 14, cap de setmana, amb Celia Xulià, que és l'últim fitxatge que hem fet en la ràdio. I crec que és una cosa que hem de celebrar, perquè en el moment i el context actual que continuen arribant gent als mitjans de comunicació, nosaltres en Ràdio Gandia, afortunadament, en els últims anys està arribant gent, o sigui, estem tenint reforços, i això ens permet arribar més lluny. O sigui, que a partir del dilluns, igual que sempre de compromisos, però ara amb més temps. Si es pot i ve alguna maneta més, millor també. Sí, això sempre. Jo ho deixo caure, que corresponda. Bueno, és un plaer, el que dèiem, treballar en Ràdio Gandia, en aquests nous reptes que anem ampliant. I allò, si no volies caldo, doncs dos tasses, més programació en Ràdio Gandia. Jo crec que els oients estan més que agraïts que pareguin, diuen que sí. Ara en parlarem després. I Xavi, gràcies. Gràcies a tu. Seguim treballant. Gràcies. Más de 3.000 ramos de claveles y alrededor de 5.000 personas son las cifras de la previsión del acto de la ofrenda de flores a la Virgen de los Desamparados, que tendrá lugar el próximo domingo y que podrán ver en directo por las pantallas de Telesamor. Yo imaginé que els oients fidels de Ràdio Gandia Cero han reconegut esta veu molts anys, des de música, informatius, entreteniment, un todoterreno. Modesto Ferrer, què tal? Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. 100 anys de ràdio en tot l'estat espanyol. I què és la ràdio per a tu? Quin paper ha jugat en la teva vida? Quant de temps tinc? Pues, en aquesta pregunta pots tindre fins a 4 minuts. Bé, la ràdio jo la vaig descobrir, evidentment, com ha dit Xavi i altres companys a casa, sobretot mon pare, una persona que des que tinc ús de raó, ell anava sempre en la seva radiet, el seu transistor xocotet, passillo dalt, passillo baix, cap de setmana carrusel deportivo, la saga de los porretas, o sea, tot el que caiguera. I jo em vaig enamorar de la ràdio. Jo li agarrava el transistor, li acabava les piles, aquell marmolava, va comprar una xocoteta i jo estava sempre ràdio pa camunt, ràdio pa cavall.
i ha sigut pues, un poc el convertir un dels meus entreteniments i hobbies, dels molts que tenia, sí. pues, al final en la teua professió. La manera de guanyar-te la, la vida i disfrutant, no? Perquè això ja es deu una passió. Comentava jo, el primer va ser música, no? Sí, sí, vam començar, Richard García i jo, fent un programa de ràdio que es deia Tiempos Nuevos, Tiempos Salvajes. Sí. Bé, hi havien tingut algun altre programa... gràcies a Rafa Martínez, ens va portar allà a la ràdio i fem nosaltres i els nostres catxivatges. I al final va faltar un gran company com era Pasqual Manzaner, que feia falta personal, i vam pensar en nosaltres, bé, es veu que van caure en gràcia, ens van quedar allí, ja jo 30 i pico d'anys, Richard també va estar uns quants anys allí. Primer fent musicals i després ja pues, en informatius en Antonio Capó. Sí, grans, grans artistes que varen passar per ací en aquest temps. Innumerables, fent sí. Un poc de memòria pues, van estar des de Duncan Du a Loquillo i en diverses vegades, tota la gent que ha passat per la fira, presumptos implicados, bé, seria seria molt difícil enumerar-los tots també. Com veus la ràdio avui en dia? Per allò de la immediatesa, d'altres vies per a informar-se, tenim ahí el tema online, creus que la ràdio, ningú va poder en la ràdio, va mantindre aquesta essència que té? Això ja li ho vaig dir a una xiqueta que va vindre, a una estudiant, perdó, de periodisme, que va vindre a fer-me una entrevista ja fa molts anys, i em va dir que si la ràdio desapareixeria alguna vegada. Jo li vaig dir que no, que la ràdio seria una altra cosa. No sé el que seria, si seria per internet, si seria per altres mitjans, però que la ràdio no desapareixeria. La ràdio, jo m'alce, fico la ràdio, el primer que faig. Després, a lo millor un poc més tard, sí que fico les notícies de la tele, però a mi m'agrada escoltar a Roberto Sánchez. Ara ja saben a quina hora em puc alçar més o menys, les 4 i pico del matí, però m'agrada escoltar-la, m'agrada escoltar-lo, m'agrada escoltar el començament d'Àngels Barceló, ara com fa la ràdio, com fan les tertúlies, com fan els debats, escolte a Aymar Bretos, escolte a Francino, escolte absolutament a tot. Pregunta el que vulguis perquè sé tota la programació. A repassar tota la plantilla de la cadena SER, com toca. No, i més que n'hi ha, moltíssims. Sí, però suposa que també en algun moment el posaràs la ràdio per tindre el soroll de fons, no? De fons no m'agrada tindre la ràdio, de fons tinc música, sí. Si a cas. La ràdio és per escoltar-la, per veure el que diuen, per informar-te, per a riure't, per a veure simplement com transcorris la vida. Per això, i replegant un poquet la pregunta que fes abans, jo no sóc massa del tema de redes socials i tal. Més ràdio i menys TikTok. Perfecte, m'encanta. Modesto, moltíssimes gràcies. I per molts anys més de ràdio. Gràcies a tu. Hasta aquí este matinal, regresamos a las 12:20 con Hoy por Hoy Gandía a cargo de Daniel Ardiz. Que tengan un buen día y háganme el favor de sonreír. Molt bona vesprada, soc Anna Llopis, cap d'informatius de Ràdio Gandia SER i la responsable de donar-vos el bon dia cada matí en el matinal. Per a mi la ràdio és el soroll d'infantesa. En ma casa sempre està posat Ràdio Gandia, m'ha acompanyat totes les vesprades, quan m'alçava a fer el desdejuni per les nits, o sigui, és una cosa que sempre ha estat en ma casa molt present. I a banda també és la il·lusió de quan començava aquesta carrera de periodisme, vaig fer així les meues pràctiques, vaig coincidir encara en Antonio Capó, que ja estava a punt de retirar-se, i dels últims anys així, des de fa poc més de 2 anys, he tornat a esta casa i estic molt contenta d'estar així i de poder donar-vos, com sempre, el bon dia. Bueno, estàvem escoltant, és la veu de la companya Anna Llopis, ja saben, hàgame el favor de sonreir. I una de les persones que somriu, i bona cosa, quan escolta, bueno, a vegades li cau una llagrimeta, ella ens ho conta, és Pepita Castelló. Pepita, oient de Ràdio Gandia. Pepita, sí, molt bona vesprada. De tota la vida. De tota la vida? De tota la vida. I sempre Ràdio Gandia SER? Bueno, no, des de que visc en Gandia. La majoria de temps, sí, no anomenem a la competència. De fet, és la ràdio líder. Sí, d'ací. És gràcies estupenda. A gent com vostè. Conte'm la història del sabonet. De un sabonet
que va portar a Anna Llopis, bueno, no en, en agraïment a què? No té importància per mi, ho fa tan bé tots els dies que jo estic agraïda. I jo, què té això de somriure? Li vaig pintar una cosa, li vaig posar un sabó dins i li vaig dir que em fa riure tots els dies perquè estic trista des de que no tinc marit i ella tots els dies em fa riure. I això té molt de mèrit. Això és fantàstic. Perquè jo estic trista i quan ella em diu pel matí, per favor, hagan-me una sonrisa, jo li faig cas, faig una sonrisa i em posa a fer el dinar, o em posa a escurar, o em posa a fer alguna cosa, però li dono les gràcies tots els dies. I vaig anar a l'emissora a dir-li-ho. Sí, fantàstic. Aquestes coses són els que, donen sentit a jo la nostra... Jo soc enamorada de la vida, però enamorada de la ràdio. Eixa ràdio té 100 anys, en tinc 3... Un és anar de gran, que el té el meu germà, un altre, i això me l'ha quedat jo per mi. N'hi ha més història, amb la ràdio de fons, i mai millor dit. Mai. Sabent el que és tindre, quedar en estado, sí. Escoltant la ràdio? Ixa soc pues jo. Ella. Ixa soc jo. Conte la història. Pues hasta, jo... Però sense detalls. No, em vaig casar i me vaig anar a viure un piso de Gandia que no tenia ni... No tenia plano. No tenia, es va fer una finca, era Calderón de la Barca. I va comprar el pis el meu nòvio, que era jo no. I vaig anar, estar un any i no pagava contribució. Jo sóc molt recte per mi soles, entre mi soles sóc recte. Vaig anar a l'Ajuntament i vaig dir, per què no pague contribució? Jo sóc pobra però vull pagar. Diu, és que vostè no existeix en Gandia. Eixe pis no existeix. I entonces feien les coses com feien. Jo tinc 82 anys, I entonces vaig anar i li vaig explicar al senyor de l'Ajuntament que jo no pagava contribució. Diu, vinga demà o després demà i ho aclarirem. I al cap de 2 o 3 dies vaig anar i ho van aclarir. Era una ermita on van néixer el meu fill, sentint la ràdio. I aquesta finca la va tombar la guerra, aquesta ermita. I allí van fer una finca, que és Calderón de la Barca. I allí va néixer el meu fill, engendrat de mi. Vale, però el va entrar fent la escoltant la ràdio o va parir escoltant la ràdio? Les dues coses. Ah, les dues coses. I durant el part també escoltava la ràdio. Jo sentia la novel·la d'Ama Rosa, una novel·la que es deia Ama Rosa. I entonces jo li vaig posar al meu fill el nom de la novel·la, però jo... vaig engendrar el xiquet en aquest piso sentint a Marros. A Ràdio Gandia. És bonico o no és bonico? És la meva vida, és la meva vida i és simple, però és meva vida. Seguirà vostè escoltant-nos. Tots els dies, jo la sento aquesta xiqueta tots els dies. A les 12:20, també, a les 2:17 i a partir de la setmana que ve, a les 7:20, és a dir, mos tindrà pel matí. Jo sóc molt obedient, jo sé que ho sé. Passarem llista per a veure què està allà cada dia. A més, vist proper de la ràdio, passe a saludar-la tot. Amàlia, moltíssimes gràcies. A vosaltres, un plaer, per recordar-se'n de mi. Gràcies. Sí, efectivament, com bé dius, estic en un dels extrems del carrer Major de Gandia. Just damunt de mi tinc aquestes estàtues de la família Borja, patrimoni i història de la ciutat, i al meu darrer tinc aquest carrer ple de botigues. És un punt que ens ve perfecte per a respondre aquesta pregunta que ens hem qüestionat avui, sobre si la ciutadania i els visitants són més de comprar o de visitar el patrimoni de la ciutat. En uns minutets tornem a connectar i vos ho conté. Soc Sandra Albert i porto treballant en la ràdio poc més d'un any. Un any en què he pogut contar moltes històries, conèixer moltes persones i fins i tot narrar moments històrics que es queden per a sempre en el meu record. Per a mi la ràdio és la meva feina, però és més que la meva feina. És aquest moment del cafè del matí quan m'assabente del que ocorre al món, o és aquesta reflexió o aquesta rialla que em genera quan estic passejant o conduint. Per a mi la ràdio és aquest so que m'acompanya en la meva quotidianitat. Bueno, ahir estava contant-nos, no? La seva experiència era la més joveneta de la redacció, però ja van tirant-nos cap a dalt en la llista. Sandra Albert. La ràdio no seria res sense periodistes, però tampoc seria res sense persones que porten els contes, que preparen els papers, que parlen a la gestoria... Això
i un llarg, llarguíssim, etc. Si no, que lo diguen a la meva companya, ella està en la part de l'administració administrativa, Lucía Jurado. Què tal? Molt bones tardes. Hola, buenas tardes, Dani, què tal? Estàs acostumada a estar detrás del micrófono, no delante, pues, ¿no? Sí. Llevo 30 años trabajando en la radio y nunca me he puesto delante de un micrófono. Pues ya va siendo hora. Espero que te acuerdes de mí. Me han obligado, que yo, tú sabes que esto no es lo mío. Lucía, 30 años acabas de decir en la radio, claro, la pregunta es, ¿qué ha supuesto y qué supone para ti la radio en tu vida? ¿Qué papel juega? A ver, yo sí recuerdo la radio, la recuerdo cuando era pequeñita, en casa de mi abuela, con mi hermano, escuchando la radio, porque a nosotros nos encantaba escuchar la radio a mi hermano y a mí, en casa de mi abuela. Y luego tuve la suerte de trabajar en lo que más me gusta y encima en la radio, en la cual me he podido relacionar con un montón de gente y he hecho muchísimas cosas muy bonitas, la verdad. Claro, estamos hablando ahora con personas que van, vienen. Tú durante esos 30 años, desde tu mesa de trabajo, habrás sido un ir y venir constante de personas. Eso es enriquecedor, ¿no? Conocer a... Yo me quedo con eso. He conocido tantas personas y de las cuales con muchas tengo mucho trato aún, otras que no, pero aún nos vemos y nos alegramos de vernos, pero he conocido infinidad de gente, he tenido el privilegio de poder hacer eso. Así es. Comentaba yo lo de los números, que no solo eso, no vamos a entrar ahora en todo lo que junto a Maite... nuestra compañera en las oficinas. Compañera y amiga. Compañera y amiga, es mi amiga. Espero que nos esté escuchando. Había dicho que sí, y tomaría nota de todo lo que dijeras. Hombre, luego me va a pasar la factura. Verás, creo que he hecho mal. Hablando de factura, es importante el papel que se realiza, el trabajo que se realiza, porque podemos hacer castillos en el aire, pero luego llega Maite y Lucía y dicen, oye, que los números son estos. Puede ser o no puede ser. Es un pilar fundamental de un medio de comunicación. Y ya sentamos en publicidad... Correcto, nosotras estamos acostumbradas a eso y luego, bueno, la valoración del director, el subdirector y luego el consejo de administración también, pero nosotros somos como el primer freno. Sí, le quedan muchos años a la radio en general, ¿no? Muchísimos, hemos pasado por tantas cosas que te puedo asegurar que vamos a continuar, pero vamos. No podrán con nosotros. No podrán nunca. Bueno, pues Lucía, un fuerte abrazo, por extensión también a Maite, que hacéis el equipo del administrativo, y es fundamental, una pieza fundamental en toda radio. Gracias, Lucía, un aplauso. Saludos, buenos días. Gandía celebra hoy la fiesta a su patrón San Francés de Borja. Vaya por delante nuestra felicitación a todos los Pacos y Paquitas. Los gandienses van a celebrar hoy la fiesta grande en honor a San Francés de Borja. Los gandienses siempre... Seguim en este Hoy por Hoy Gandía especial dedicat als 100 anys de ràdio i dèiem que passaran per ací veus que seran molt familiars per a vostès. I tornem pràcticament als inicis de tota aquesta història. Durant molts anys els haurà acompanyat, haurà entrat a les seues cases. Antonio Capó, l'han escoltat. Antonio, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Se me fa violent fer-li la pregunta que estic fent-li a totes les persones. Què és la ràdio, què ha suposat la ràdio en la seva vida, Antonio? És tot. Ha viscut sempre la ràdio. Sí. I ha treballat per la ràdio. I estic bé i mal per culpa de la ràdio. Comencem per lo... Per què està mal per culpa de la ràdio? Per tot l'estrès que li ha dedicat? Per l'estrès que portes darrere. Sí. Sobretot els informatius, tenies que entrar en directe, no venia la persona, el telèfon funcionava a 50.000, resulta que el guió no l'havien acabat, la criada de telèfon que estava esperant no venia i això va comportar mal a mi i el que m'ha portat l'artritis reumatoide, això m'ho va dir la doctora, això és el mal, no? Gràcies a Dios s'ha millorat, vaig deixar la ràdio i quan no tenia aquests problemes, sin embargo, ho ensumia. Aquests problemes els ensumia, no conté mentires, dic la veritat. I l'altre aspecte, doncs, que m'ha enriquit com a persona i com a tot. La ràdio, per a mi, ho ha sigut tot,
ha vingut per i per a la ràdio i per a la família Peralta. Això anava a dir-li, la relació amb els propietaris de la ràdio, això és un afegit molt agradable. Ahir hi ha una cosa un poc diferencial, no? Realment el meu director era Enrique Peralta Mompó. Enrique Peralta Mompó. Enrique Peralta, pues, em va donar tota la confiança a mi. Jo no era el director, però com si funcionava com si fos el director. I això, pues, me donava... Jo li dia a Enrique, anem a fer això, anem a fer l'altre, fes-ho i que no llame l'atenció a ningú. Ràdio Gandia no ha tingut problemes amb ningú, no ha tingut ningú play ni res, i sí que podem dir, si no ho havia, no ho havia dit Ràdio Gandia no era notícia. Això no, esa difusió social, és que ho ha dit Ràdio Gandia, això era molt, això amplia. És que entonces no n'hi havia altre mig per a expandir la notícia. No? I entonces José Luis ho ha dit que va començar a l'hora de la ciutat i a partir d'ahir va tenir continuació, que era la continuació que va implantar la SER, perquè vaig viure les dues èpoques. La època moderna o de trencament en el passat i l'època del passat en què Ràdio Gandia era el més important que n'hi havia en tota la comarca. La ràdio feia les funcions, o avui dia la televisió fa les funcions que feia la ràdio entonces. Pepita acaba de dir Amarrosa, no? Sí. Per exemple, les novel·les radiofòniques, les sèries, no? Ha dit Amarrosa, no? I Amarrosa va estar en el Serrano, com li diguem? Pedro Pablo Ayuso, Matilde Conesa, Juan Aginzo, van omplir gom a gom tot el Teatro Serrano. Això era una de les coses de les funcions que feia. Els discos dedicats. Sí. Els discos dedicats. El Ràdio Gandia, tots teníem Ràdio Gandia. Sí. El fil musical, totes les ambassades de taronja i tots els puestos teníem posar Ràdio Gandia. No sols això, sinó que tenien tot el que era el litoral pa dalt, hasta Catalunya o a les Illes Balears tenien corresponsals. Fermín ha dit a l'emissora número 23 d'Espanya, sí. No? Per tant, tenien que agarrar-se el que volia escoltar música, tenien que agarrar-se. Nosaltres érem el fil musical. I bueno, realment en aquell entonces, pues jo recorde els programes que ho vaig dir l'altre dia, el 90 aniversari, que feien Rosa Urquín i Sebastián Denia. Manté el collite i com no, els programes com José Luis Péquer, Bobby de Glané, tots aquests programes que fan avui en televisió es feien antes en la ràdio. És una còpia, però en temps passat, de lo que feia. La ràdio aglutinava al costat de la llar a tota la família i escoltant, Matilde Perico i Briquín i l'altre i l'altre i tot el que. Toni, tenim així algun que altre polític. Això de treballar en una ràdio d'un àmbit territorial reduït, com pugui ser Ràdio Gandia, això de tindre de conèixer, de tindre a prop al polític, ho dic jo per treballar en informatius, en l'actualitat, sempre és positiu o afecta la manera de dir les coses o un ho diu quan s'ha de criticar, critica? Mira, Ràdio Gandia ha informat, no ha opinat mai. Miguel Ángel va dir en el Serrano, jo ho torne a reafirmar això. No? Entonces, el conviure en els polítics comporta, pues, a voltes un poc de tensió. El que mana prolifera les notícies, perquè el govern és el que mana i diu les notícies. I l'oposició és la que diu que no diguem el que ells volen. És complicat el poder conviure. No sé com explicar-te-ho, hasta els mateixos partits, a voltes, com explicar-te-ho, a voltes rosen, tenen problemes. Jo recorde
un fet, i vaig a contar-lo perquè ho considero un fet dels més importants que ha tingut Gandia. En un plenari es presenta una moció i guanya-lo. Guanya-lo. Entonces, el govern, pues, vaya, yo me había dicho que pasaría eso. Y como no se había dicho el això s'aprova per part de Pepa Frau, que era l'alcaldessa en aquell entonces, resulta de que no es va aprovar. Després d'aprovar, van morir. Per això ho diu dels mateixos partits. Sí. L'alcaldessa i els consellers. I vaig a contar-ho el que és, perquè és una de les coses més importants que aconsegueix Gandia, que és la universitat. José Pedro García Canet presenta una moció perquè l'Ajuntament demanara la Politècnica. Entonces posa a votació i resulta de que el PSOE i el socio, crec que el Bloc, voten que no. Antonio Arjona era el portaveu entonces de l'Ajuntament. I Pepa, antes de dir s'aprova, diu, senyores, per què no fem un recés i moranem allí a l'alcaldia i parlem. Entren, parlen i a l'eixir, sí, es canvia tot el que s'havia dit. Per això dic jo que a voltes les coses són blanques i després són negres. I van aconseguir, Pepa Frau va aconseguir en aquest gest el que Gandia tinga avui en dia la universitat. Fantàstic. Antonio Capó, no podíem fer aquest programa sense vostè, així present. Sempre és un plaer parlar amb vostè i per molts anys més i en la ràdio. No t'oblides mai que Ràdio Gandia socialment ha sigut algo que ha estat al costat de tot el poble. Així és. Gràcies. Anem a uns consells publicitaris i tornem de seguida per escoltar més testimonis en este Hoy por Hoy Gandia celebrant 300 anys de ràdio en Espanya. Ya saben que tras la puesta en funcionamiento del Centro de Salud Integral de Ros de Corella, la intención de la Consellería es trasladar allí a los pacientes de estos espacios, la mayoría de ellos de avanzada edad y con poca movilidad. Hola, soy Enrique Bodí. Fa quasi 20 años que estic así a Radio Gandia en el equipo de informativos. Para mí la radio significa, podría resumir en tres palabras. La primera de ellas sería fidelitat, un mitjà com és la ràdio, està al nostre costat en tot moment. En qualsevol hora del dia pots posar-te el dial i sentir a l'altre costat una veu amiga, coneguda, que el parla en primera persona. També podríem resumir en una paraula que pugui ser, en aquest cas, com a confiança, perquè la ràdio és, sense dubte, i així no ho indiquen els estudis, el mitjà que més confiança dona a l'altre costat, al públic en general. I, per supost, també la ràdio, a banda de fidelitat i confiança, és companyia. Companyia que he tingut així, no només com a professional, sinó també companyia al nostre públic, als nostres oients, als nostres, la persona que està a l'altre costat, que d'alguna manera li aportem aquesta falta que té en aquesta paraula que també ho resumís. Això per a mi és la ràdio, i consideré que és el més important. Buenas tardes, ¿qué tal están? ¿Cómo van? ¿Qué tal siguen? ¿Bien? Aquí estamos, dispuestos a acompañarles puntuales a nuestra cita con ustedes cada día en el magazine diario de Radio Gandia Ser, un magazine que comenzamos, como siempre, con la información de la jornada. Tenemos nada menos que tres. Acabem d'escoltar la veu. Jo estic on estic perquè ella és setmanar. Ella és Puri Naya. Puri, què tal? Molt bona vesprada. Ai, dit així, bona vesprada, Dani. Què tal? Que recordem, no? Ese 2018, falles, jo era la teua sombra per veure la dinàmica de feina i la veritat és que... Però bueno, la primera pregunta, Puri. Què ha suposat per a tu la ràdio? Tot, absolutament tot. M'emociona. Perquè... absolutament tot el que sóc, tot el que sé,
totes les persones que estan al meu costat, tot el que ha construït en la meva vida ha sigut a partir de ciments de la ràdio. En Ràdio Gandia vaig créixer com a persona, com a professional, vaig créixer d'una forma brutal, a més, perquè vaig haver de conèixer tots els àmbits, tu ho saps molt bé, en un magazín has de parlar de política, has de parlar de cultura, hasta de lo que no saps, de literatura, parles efectivament, parles pràcticament de tot, i vaig aprendre, va ser pues un màster de periodisme, de vida i de tot, tot absolutament. Esa emoció, jo no sé si és perquè ho trobes a faltar molt, o perquè ho portes en les venes i això ja no se'n va, per molt que rasques. Moltíssim, ho trobo a faltar molt, el estar davant del micròfon, el parlar a les persones, el parlar i contar coses del dia a dia, de lo que el passa, de lo que saps, de lo que el contenes de més, ho trobo moltíssim a faltar. I eixa rutina diària de fer les notícies, de veure els meus companys que estan també així, de tindre aquesta família que teníem allí, que ens recolzàvem moltíssim, ho trobo a faltar cada dia. N'hi ha algun matí que tal, les guasomies, diuen, Curi, que parles per la nit, hoy por hoy, gran dia. No em passa com a Begoña i a Modesto, que ells segur que ens somien, que arriben tard a la ràdio perquè eren els primers en obrir, però sí que és de veres que ho ensomia moltes vegades, sí, ensomia en que estic en la ràdio, en que he de fer una cobertura, en que tinc una entrevista per a la tele, etc. Sí, un afegit per a res, però bueno, sí. És el portar-ho en la, perquè era, suposo, una passió i es notava en la teua manera de treballar. Avui en dia continues escoltant la ràdio, forma part tots els dies, jo m'alce en la ràdio, em gite en la ràdio, me la pose cada vegada que vaig en el cotxe, a més continuo escoltant majoritàriament la cadena SER, sí. I em segueix acompanyant. Mira, fa poquet apuntava al meu fill a l'Escola de Música de Gandia i em dient, ai, eixa veu, eres Puri, i jo dia, però si fa 8 anys que no treballa en la ràdio, i diu, ai, però eixa veu, sí. I jo dic, ostres, que bé, quanta gent a Gandia m'ha conegut, quantes coses he pogut fer gràcies a treballar en Ràdio Gandia SER. La veritat que sí. I gràcies a treballar en Ràdio Gandia SER ha sigut ni no de falla. He sigut ni no de falla diverses vegades, sí. A més, la majoria de nosaltres hem visitat les falles, he sigut pregonera de les falles de Gandia, també. Que això va ser també tot un honor que Telmo Gadea, en l'últim dia que jo feia l'ofrena de flors, que va ser l'últim acte que vaig retransmetre en directe, ell me la va dedicar i em va dir després que volia que fora pregonera. He escrit el pregó a Josep Basset, he viscut tot en primera persona i en primera fila, és que és un privilegi. Quants anys fent l'Hoy por Hoy, Gandia? 15. 15 anys. I la motivació, el dia que te'n vas anar, la mateixa que el primer dia? Uf, sempre. La motivació, la il·lusió, les ganes, i bueno, sobretot és que ens recolzàvem molt nosaltres, entre nosaltres, ho teníem molt ben organitzat. Modesto cada matí ens reunia i cada matí sabíem què havíem de fer cadascú de nosaltres, i aleshores eixe dia a dia el tenia sempre molt cobert, i clar que sí, la il·lusió no la vaig perdre. De fet, m'ho vaig pensar molt quan decidisc anar-me'n i fer altres coses. Jo crec que va ser també, pues, per esgotament d'etapes, no?, de la vida, que també vols fer altres coses, també pel meu caràcter, sempre molt actiu, volia provar altres coses, però uf, si vaig plorar. Marina Vallès ho sap, perquè li cridava, ai, Marina! Sí. Bueno, i el primer dia, recordes? No recordo el primer dia. Si estaves nerviosa, com va ser? Bueno, segur que ho faria fatal, però no me'n recordo del primer dia, recordo això, estar asseguda a la taula i tindré a l'altre costat a Miguel Ángel Rodríguez, i als companys que em van ensenyar també a dur la taula de so, etc. Però no recordo el primer dia. El primer dia que t'has de posar davant de la taula, ese dia no dors. Pues no ho recordo tampoc, si va ser molt duro. Sí, ho recordo. Els nervis, cadascú gestiona els nervis conforme pot. Bueno, estem ja en la rectíssima final. Alguna entrevista que no vares fer i que digues, ostres, en esos 15 anys, per què no vaig entrevistar a... Jo crec que és que no se me va quedar res per fer, Daniel, de veres. És que a la porta que vaig cridar, porta que van obrir, perquè és de veres que és el que deia fa uns minuts Antonio Capó, és que Ràdio Gandia és molt en la ciutat de Gandia. És que jo me'n recordo que n'hi havia vegades que diuen, això no sé si serà així, perquè Ràdio Gandia no ho ha dit, o Modesto, o Begoña, o Puri no ho han dit. I quan va vindre Gabilondo, me'n recordo una frase que ell va dir i que nosaltres teníem molt pegada a la pell, que era... La ràdio local és la que el conta que plou i eixes al carrer i el banyes. Entonces havies
havies de ser tan honest amb tot el que feies. Empapat. Que sí, sí, sí. Que tu ja saps confús en això. Sí, mos queden 10 segons. Queden 10 segons. Queden 10 segons per a la una de la vesprada, butlletí informatiu de la cadena SER. Gràcies, Puri. Gràcies. ¿Qué tal está? Les salude de nou en este segon tram d'este programa Hoy por Hoy Gandia especial dedicat a 100 anys de ràdio en l'estat espanyol. Ell actualment és l'alcalde de Gandia, però també pot dir, jo suposo que orgullosament, que ha sigut becari treballador de Ràdio Gandia Ser. José Manuel Prieto, molt bona vesprada. Què tal? Molt bona vesprada. 2006, 2007, 2008. Per ahí estava, sí. Més o menys. Què és la ràdio? Per a vostè, què ha suposat la ràdio en la seva vida? Per a mi és el so de la vida. Jo recordo a ma abuela sempre en casa en la ràdio, tot el que fèiem en la rutina diària estava acompanyat de la ràdio, jo me vaig criar en els meus vuelos, i totes les hores del dia sonava la ràdio, sonava Capó, sonava Mil Arrabal donant els anuncis, sonaven els informatius de la vesprada, tot al voltant de Ràdio Gandia, i en ma casa era la ràdio que se sentia fins i tot en la matinada, hasta l'Hablar por Hablar, o no me'n recordo com es deia, aquell programa que se feia en la matinada. Sempre hi havia ràdio en casa. Ara parlarem, perquè vostè és periodista, llicenciat, però ja sap que l'important que és el patrocini, i així l'horatge en esta casa, l'horatge està patrocinat. Així és que anem a veure quina és la previsió de l'horatge. Escoltem, a veure... L'horatge. Per a demà dimarts es preveu predomini de cel poc nuvolós amb intervals nuvolosos matinals al litoral. De vesprada, nuvolositat d'evolució a l'interior de la meitat nord amb possibilitat d'alguns ruixats dispersos que podran anar acompanyats de tronades. Ahí veiem, escoltem, que uno fa de tot en la ràdio, fins i tot en l'horatge. Sí, feien de tot. La seva, per si algú no l'ha reconegut, és vostè. Sí, sí. No havia sentit mai ningú àudio de la ràdio. Jo entro en contacte amb la ràdio perquè Puri Naya estrenava en l'any 2004, crec que va ser, una tertúlia que fèiem els divendres de vesprada, que es deia Aula d'Actualitat, i va estar en antena unes quantes temporades, 4 o 5 temporades. Sí. I anàvem, cada uno, jo no tenia entonces ni militància política, ni visos de militància política, bueno, jo era algú que volia estudiar la carrera de periodisme, però que volia opinar sobre temes, i allà anàvem, bueno, aquella tertúlia era lo més variat de l'arc parlamentari del pleno d'avui, estava en aquella tertúlia. I anàvem sense argumentari, de forma que allí el que pensàvem ho diem, i venien els polítics d'aquell moment, els alcaldes, els portaveus, venien persones de reconegut prestigi social, tot el món, els polítics van deixar de vindre perquè els fèiem alguna pregunta que no, i ja venien persones de la societat, eren entrevistes molt interessants, i en un moment determinat, no me'n recordo com va sorgir, m'ofereixen, jo no havia començat encara la carrera, però m'ofereixen fer pràctiques en estiu en la ràdio, i jo vaig dir que sí, de cap, jo anava a començar la carrera, i vaig estar 2 o 3 estius, no recorde molt bé, pues cobrint mocions de censura en pobles, fent reportatges per a la tele que fèiem també per a la ràdio després, anant a la platja, a l'Hotel Bairén, a cobrir els testimonis dels turistes. Bueno, fèiem de tot, i per a mi va ser una de les èpoques més boniques de la vida. Sí. Anem a recuperar un altre àudio dels que formen part ja de la història amb la seva veu. Actualment, suposo, no sé si li donaria la raó o estaria a favor de lo que critica, però en el seu moment vostè informava d'ell. Estem parlant de Víctor Soler. Escoltem. El president de Noves Generacions, Víctor Soler, ha denunciat que hi ha molts pocs establiments adherits al conveni. Víctor Soler ha explicat a Ràdio Gandia que la idea de la targeta és molt bona. De fet, afirma que el consistori se la va apropiar del Consell de Joves. El problema és que la targeta mai no ha sigut el tot operativa i les primeres crítiques van arribar en la passada Fira i Festes perquè no s'aplicaven cap tipus de descomptes. Víctor Soler tenia raó donant, parlant de la crítica dels veïns. Bueno, hem dit que Ràdio Gandia no opina, informa. Però sí, és probable que Víctor Soler tinguera raó. No, el rival no sempre està equivocat. Espere que no li senti mal aquesta xicoteta broma. No sabem mai per on mos porten. Esta tapa l'havia sentida, no? No, és que no he sentit res de lo que se va fer, de lo que fèiem entonces en la ràdio. I també, ahí està Víctor Soler, i després també vostè, clar, informava dels veïns de Gandia que es queixaven, i així ho contava l'actual alcalde de Gandia.
I veurem si mos entren a robar totes les nits. I entre els veïns també hi ha malestar a causa dels problemes de trànsit que aquestes obres suposen, ja que, com han assegurat a Radio Gandia Ser, si abans ja hi havia poques places per aparcar, ara no hi ha pràcticament cap, ja que, a part de la plaça Elíptica, també han desaparegut aparcaments en altres zones de Gandia. I encara que s'han habilitat zones alternatives, els veïns assenyalen que no és just que hagin de desplaçar-se a altres punts de la ciutat, apartats de les seues vivendes, per a poder deixar els seus vehicles. Escoltem alguns veïns de la zona. I en canvi s'han... clar, s'ha d'informar i a qui corresponda. Avui en dia també falten llocs d'aparcament. Això seria, suposo, en el moment de les obres de la, o l'inici de les obres. No recordo el moment, però sí, era una d'aquestes notícies que havies de cobrir. Fèiem el reparto de temes. A més, jo recordo que vaig fer les pràctiques en una companya, que és avui amiga, que va estudiar en la mateixa universitat que jo. Vam fer les pràctiques en la ràdio junts, vam viure junts a València, vam estudiar el batxillerat junts, i bueno, el que fèiem en aquell moment, les persones que entràvem en estiu, era cobrir temes que bueno, habitualment eren de la plantilla de periodistes, però clar, com hi havia periodistes que feien vacances, pues queiem en el reparto de temes, no? I ens tocaven temes de tot tipus. Jo recordo cobrir des d'una moció de censura, no recordo el municipi, una moció de censura que quasi m'he escoltat allí per la policia, perquè havia hagut un enfrontament entre els dos grups, el que perdia l'alcaldia i el que guanyava l'alcaldia. Seria Barx? O Simat. Perquè han tingut diversos moviments. No recordo. Hasta cobrir esdeveniments socials, un aniversari que se va fer de la ràdio també, no recordo si era el 75 aniversari de Ràdio Gandia Ser, la cobertura dels esdeveniments del 75, bueno, clar, dos estudiants de periodisme, la meva companya i jo, que entrem en la ràdio, veiem com funciona una redacció per dins, encara no havíem començat els estudis de periodisme, allò era bueno, un privilegi, jo no oblide aquesta etapa de la vida. Pues José Manuel Prieto, si alguna vegada la política no li va bé, pot recuperar el tema del periodisme. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, i ja veieu que el Ràdio Gandia és part de la memòria sentimental i afectiva dels gandians, la meua també, i que ho siga per molts anys més. Perfecte, gràcies. Publicitat i anem a més història de la ràdio. Bueno, pues la veritat és que estic agraït perquè Javi Blasco s'han recordat de mi, Ràdio Gandia, perquè fa molts anys que no xafava este estudi i m'han vingut al cap records molt bonicos i molt il·lusionants. I Xavi m'ha preguntat, m'ha dit, què és per a tu la ràdio? Bueno, jo soc Paco Cardona, he treballat molts anys en Ràdio Gandia, ha sigut una de les millors etapes meues professionals de la meva vida, he estat així super a gust. Ha sigut per a mi la ràdio, esta ràdio i la ràdio en general com una casa per a mi, una passió, un somni que vaig poder complir, i després la ràdio representa un esforç molt, molt gratificant, perquè és una gran responsabilitat estar davant d'un micròfon. També tinc molts records molt bonicos que en un minut o dos seria impossible poder recordar tots aquests bons moments que he passat per la ràdio. La ràdio m'ha donat a mi créixer com a persona, créixer com a professional i també conèixer a moltes persones, a molta gent i molts llocs d'Espanya quan viatjàvem en l'equip de futbol del Gandia en la segona B per tot arreu. La ràdio és per a mi imaginació, inventiva, improvisació, té moltes coses bones. És molt complicat fer ràdio i a la vegada és molt bonic fer ràdio i a vegades quan portes una rutina molt especial és també molt fàcil. Per a mi és un eix transversal en la meva vida. M'apassiona, la vull, la seguís tots els dies, seguís aquesta casa tots els dies per la música, per els informatius i la vull i la seguís veient i m'apassiona i me seguirà apassionant. I vull donar l'enhorabona i felicitar a tots els professionals que al llarg de 100 anys han sigut les persones que han dut endavant i han fet ràdio. Els que la fan actualment i també segur que 100 anys després, 100 anys en avant, seguiran fent-la. Moltes gràcies i sobretot disfruteu de la ràdio, que jo crec que és una bona eina per a moltíssimes coses. Disfruteu de la ràdio. Escoltàvem a Paco Cardona, que també ha estat durant molt de temps locutor en Ràdio Gandia, forma part també de la història, el mateix que la persona que ja m'acompanya, Miguel Ángel Picornell. Molt bona vesprada. Hola, Dani, bona vesprada. Què és la ràdio per a tu? Pues jo crec que ja ho han dit tots, no? Per a mi ha sigut tot, ha sigut una escola, ha sigut una casa, ha sigut una família,
i ha sigut una fidel companyera que tots els dies la tinc present perquè m'alça en la ràdio i enxita en la ràdio. Jo no sóc de programes de realities de televisió, la televisió per a mi és un electrodomèstic per a seguir sèries en Netflix, en streaming, i programar-me jo la meva televisió, però la ràdio per a mi és la que m'informa. Per tant, no ha canviat res en aquests últims 50 anys que no siga la tècnica, no? Perquè sí, en essència la ràdio és el mateix. I el que han dit tots, estic totalment d'acord, això de que si no ho ha dit Ràdio Gandia no ha passat és de veres, si la notícia no la donava Ràdio Gandia no havia passat, i tots opinen en Ràdio Gandia i Ràdio Gandia no opina. Ah. Coincidixes amb Toni Capó quan deia, sí, moltes coses bones i estrès. Bueno, jo crec que estrès n'hem tingut tots, cadascú es posa l'estrès que vol, no? Jo també he tingut la sort de treballar 25 anys de televisió i he tingut un altre tipus d'estrès, però cada un se l'administra. Jo, si tinc alguna malaltia post-ràdio, post-televisió o post-ajuntament, que també, pues li ho aixecaré un poc a la manera de viure, no? Però jo no crec que tinga ninguna malaltia derivada de l'estrès de la ràdio o de la televisió. No? Ah. Alguna vegada digo, lo bé que estava jo com a periodista, com a locutor, a veure, jo no me n'haver anat, ho dic de veritat, jo no me n'haver anat de Ràdio Gandia. En l'any 89, quan va vindre l'obertura de Televisió Valenciana, Enrique Peralta em va dir que volia cobrar, que no volia que me n'anara. No? Jo li vaig dir que era una qüestió de diners, perquè jo el que m'oferia era un taló en blanc, no volia que me n'anara de ninguna manera, i estic molt agraït a la família Peralta per això, conforme ha dit Toni Capó, però jo crec que era un repte, no? I ens hem d'obrir a nous reptes, obrir una televisió nova, autonòmica. Tot estava per descobrir i vaig dir que me n'anava per això, però si no haguera sigut per la oferta de Televisió Valenciana, jo haguera continuat en Ràdio Gandia fins a la jubilació. No? I sempre amb els esports? A veure, sempre amb els esports no. Jo quan faig un repàs a la meva vida, tu saps sí. Que Ràdio Gandia no pot encasillar a un en esports a soles o en informatius. Era una ràdio artesana que fes de tot. Sí. Jo he fet esports, falles, Setmana Santa. En fi, tot allò que s'ha terciat, qualsevol retransmissió, en fi, una bandera de combat que seguint l'alcaldessa Pepa Frau li van posar en dos fragates que van vindre al port de Gandia i fer més directes, no? És a dir, esports sí, perquè algú tenia que encarregar-se dels esports, però jo també connectava els diumenges en la missa del Palau del Sant Duc, perquè jo no sé en quin moment la ràdio s'ha funcionalitzat. Ara venia escoltant-vos i una bona notícia és que torneu a fer programació el cap de setmana. Sí. Jo quan més feliç era quan venia el cap de setmana. Jo treballava el diumenge, connectava la missa a les 9 i me n'anava a almorzar. I tornava a les 9:40 i ja feia el programa, la ràdio Weekend, connectava en el camp del Portuaris, en el Dinos, en el Club Bàsquet Gandia, i era una festa, no? I per l'esprat anaves a veure el Gandia i fes última hora deportiva, i el diumenge era un dia que dedicaves des de que el despertaves fins que te n'anaves a dormir a la ràdio. I això s'ha perdut un poc, però s'ha perdut també perquè ho porten els temps. Sí. Avui els resultats els tens instantàniament. En aquell moment, molts resultats estrem cridant als quarters de la Guàrdia Civil, perquè no hi havia altra manera d'obtindre els resultats, no? Era una altra ràdio diferent. Ah. Tot evoluciona, no? Però entre una missa i un partit de futbol, què li diria? Home, ara, a veure, em poses en un compromís. A mi m'agraden, tinc que anar a missa perquè la meva obligació és anar com a regidor delegat de Setmana Santa, sí. I al futbol també vaig perquè m'agrada, no? O sigui que... ja t'és per tot. No? No és dir a qui vols més, a ton pare o a ta mare, sí, vols a tots per igual. No? Així és. Ja per últim, l'estat de salut de la ràdio actualment, de Ràdio Gandia, anem a... Pues mira, jo me recordo una cançó de Bagels que dia el vídeo mató a l'estrella de la ràdio. I jo dia que això era mentira, no? Perquè jo me'n vaig anar de la ràdio i la ràdio me vaig anar a la tele i vaig tornar després quan va tancar la tele i la ràdio continuava viva i la tele continua i la ràdio avui està més viva que mai. Però per què? Pues perquè els professionals teniu una cadena, no? Que feu que no s'acabe mai. Està Purinaia i després ja no està Purinaia, i estava Capó i després ja no està Capó, primer estava José Luis Mas, Enric Peris, no? I ha anat en constant evolució, i sempre n'hi ha algú que és el que manté la ràdio en marxa, i mentre això siga aixina, tindrem ràdio per a molts anys. Queda molta metja que cremar. Moltíssima. En queda. Miguel Ángel Picornell, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres i ajudar-nos a celebrar aquests 100 anys, ni més ni menys, de ràdio en Espanya. Pues jo, content i pagat, ja vam festejar els 50 anys en el seu moment, després farem els 75, ara no fa molt hem fet els 90, ara estem en els 100, i espero que estigueu vosaltres vius i jo per a escoltar-vos i contar el 200 aniversari. Així és, gràcies.
Muy buenas tardes, ¿qué tal están? Arranca Ser Deportivos Gandía cuando son las 15 y 20. Como cada día hasta las 16 horas estamos con ustedes para charlar de deporte. Hoy con las crónicas de los partidos del Club de Fútbol Gandía y el Unix Pel Bàsquet. Hola, soc Marc Oliva, cap d'esports de Ràdio Gandia de la cadena Ser. Són molts anys ja els que portem a esta empresa. Primer fent pràctiques, després tan sols fent els esports a Telesafor i després ja també a la ràdio i a la tele. La ràdio, per a mi, és la meva infantesa, és sentir el carrusel els caps de setmana en mon pare per saber quins eren els resultats i com eren els partits dels nostres equips, dels equips de la nostra vida. També, aquests viatges llargs al cotxe, amb tota la família, on tots sentíem la ràdio per saber el que estava passant en cada moment. I en l'actualitat, doncs és un somni fet realitat. És el que jo volia ser de major, que finalment estic vivint en l'actualitat. Eixe somni de xiquet que ara mateixa puc dir que estic vivint en primera persona, posar-me davant del micròfon de Ràdio Gandia, ixe tradicional micròfon groc, i saber que vostès estan a l'altre costat. Com deia, un somni fet realitat que visc ara i que espere viure durant molts anys. Gandia Bàsquet, i que ens ha ajudat tantíssim durant els últims anys, perquè sabeu massa bé que si no hi ha suport econòmic no hi ha res que valga, i és que l'esport professional és així. O hi ha euros o no hi ha res. La veu de Manolo Baró, i està així amb nosaltres. Manolo, molt bona vesprada. Molt bona vesprada i moltes gràcies per haver-me convidat. Què sents quan sent escoltar esta, la teua veu pues, en Ràdio Gandia? El que sent que és molta il·lusió i molta passió, perquè, com bé ha dit Miguel Àngel, això va ser la meva universitat, els meus professors van ser Capó i Miguel Àngel. Que eren els professors? Sí, sí. I d'ells vaig dependre, d'ells vaig entendre el que era la ràdio, vaig comprendre el que havia de fer, i la veritat és que quan en el 89 vaig marxar a Canal 9, perquè allò va ser una casualitat pura i dura, buscaven una persona que parlara valencià correctament, que sapiguera de bàsquet i que pogués retransmetre bàsquet. Manolo Baró. I aleshores jo vaig dir, no, sóc jo. I vaig anar allà un divendres, que Miguel Àngel no sabia ni que anava, de cop i volta em veu entrar i tu què faràs així? Jo dic, i tu? I clar, i conec el nostre estimadíssim José Vicente Alexandre, el gran José Vicente Alexandre, i me'n recordo que quan entré al despatx, Miguel Àngel m'acompanya i es queda mirant i diu, a què vos donen a la Safor, que sou tots tan grans i teniu ixa veu? I jo li vaig dir, pues no ho sé, mos donen l'aigua, serà bona o el que sigui. Bueno, no sé, has trobat a faltar alguna vegada esa nostàlgia, melancolia de sí, sí. Del dia a dia? Sí, perquè, a veure, la televisió és el que és, no? Però la televisió és molt impersonal, excepte, pues bé, si eres un presentador o tal, pues bé, tens més afinitat. Però és que quan mires a la càmera i estàs aixint a fora, saps que hi ha gent, però no ho sé. Estan mirant-te ja, però jo què sé. No? La ràdio té una cosa molt gran. I és que quan tu dins d'un estudi, per exemple, tu el dirigeixes a la gent, el pica i una coseta quan es posa la llumeta aquella roja en marxa i tu el dirigeixes a la gent. Saps que ahir darrere, encara que tu no veus, ahir darrere hi ha moltíssima gent, moltíssima, confiant en el que tu vas a dir i que van a creure si eres honrat i dius la veritat, la teua veritat, però la veritat. Vull dir. I això és molt gran i molt important, perquè s'ha de tindre en compte sempre això, que tu eres transmissor d'algo, però tu estàs treballant per a ells, per a aquesta persona que va en el cotxe, per a l'ama de casa que està en casa, per al xaval que va on siga, per a tot. És que ixos són la ràdio, ixos són Ràdio Gandia. I jo, quan estaves treballant de cap a peus en la ràdio, quan eixies, continuaves escoltant ràdio? Clar, clar que sí. O dius, no, ja estic hasta així. No, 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 què va, què va, això és una malaltia.
Sí, sí, quan entra el bitxet ja no se'n va, ja tota la vida continues escoltant la ràdio i fent la ràdio. Jo, tot i estar 25 anys en la tele, com diu Miguel Ángel, sí, perquè ell va entrar en juny, jo vaig entrar en octubre de 89, jo, quan eixia, em posava a la ràdio i vaig a contar una anècdota, si em permets. Jo vaig fer París, Trípoli i el Cabo, o sigui, vaig creuar tota Àfrica en aquell rally que es deia París-Dakar, que en aquell any l'únic que es va fer va córrer tota Àfrica d'una punta a l'altra. Van ser 29 dies, una etapa a l'altra. Recorde, jo portava una radieta a piles, i jo sempre me l'emportava a tots els llocs, anar on anara, fins i tot on anava. Val? I en l'etapa d'Argèlia, entre Trípoli i Saba 74, que era una base militar de Gaddafi enmig del desert, posa en marxa el transistor, comença a rodar allò i escolta Ràdio Gandia. Jo, en aquell moment, estava dins la tenda de campanya i tal, i jo, no pot ser, això estaré jo tarat o així està passant algo estrany, Ràdio Gandia. I li dóna veu, més veu, i era Ràdio Gandia. I ajustava allà en la rodeta allò i sentia, che, tota la nit escoltant Ràdio Gandia. I jo em feia creus, jo deia, no pot ser, això és una bogeria. No? Hasta sí arriba. Sí, sí. Manuel Baró, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres, per la visita. I per 100 anys més. Sí, molt bé, gràcies. Publicitat i seguim. Una i mitja, seguim en directe des de la Casa de Cultura de Gandia en este programa, Hoy por Hoy Gandia, molt, molt especial, i és que estem celebrant 100 anys de ràdio en tot l'estat espanyol. La ràdio, la tele, un mitjà de comunicació, no es fa només amb els periodistes. La part que hi ha darrere, els tècnics, és una peça també fonamental. I així hem de fer també un poc d'història, no? Amb el nostre company José Joaquín Gorrita, que volem que ens conte un poquet també què és la ràdio en la seva vida. La ràdio de antes se tocava y ahora la ves, la percibes, la sientes, pero no la tocas. Y me explico. Si yo hacía 40 principales, me sentaba en la mesa y ahí tenía la mesa de mezclas con los botones. Aquí tenía dos platos con los vinilos. Entonces yo ahí detrás tenía la fórmula, me giraba, cogía el vinilo, lo sacaba de la funda y tenía el título. Solían haber muchos apuntes de Richard García, que era el musicólogo de la Safor, y entonces pues leías lo que él decía, porque eso era lo que te hacía parecer un locutor que sabías de música, porque Richard se documentaba mucho y entonces nos lo apuntaban los discos. Pero yo ya había tocado los apuntes, había tocado el vinilo, lo había puesto la aguja, lo había preescuchado, cuando empezaba a cantar la canción tiraba hacia atrás el disco y lo dejaba quieto. Luego teníamos las publicidades eran unos cartuchos así, de unos magnetófonos de bobina abierta, marca Revox, y entonces nosotros directamente lo llamábamos los Revox. Claro, cada cuña era un carretito así, que lo ponías, lo hilabas, lo pasabas a la otra parte del carrete, apretabas el botón y ahí estaban los búmetros, que son las agujas que marcan el nivel de audio, entonces apretabas el play y cuando aquello hacía ¡pum!, entonces tú parabas. Manualmente tirabas hacia atrás y ya te ibas a por el siguiente, porque entonces tú estabas presentando, por ejemplo, y esto es el último de los 40 principales, y apretabas ahí todo, machote tú, el Revox, y mientras ese estaba sonando, teníamos ahí unos casilleros con un montón de todas las publicidades, jingles y tal que habían. Isabel Moncho, cuando nos subía la publicidad, ella venía con esos cartuchos. José, esta cuña, bien, entonces nosotros ¿qué hacíamos? Isabel, mira, esa no va. Entonces quitábamos ese cartucho, poníamos otro y poníamos una etiqueta con el nombre de ¿a dónde voy?, que no estaban ordenadas, con lo cual te tenías que aprender el orden de todas esas cuñas que estaban aleatoriamente metida en agujeritos. Yo salté al Hexágono mientras trabajaba en Radio Oliva y en el Hexágono tenían un programa de radio de la discoteca aquí en Radio Gandía, los sábados por la mañana. Entonces yo venía hacia el programa del Hexágono como DJ residente, que es como se llamaba en la época, y parece que les gusté.
Entonces, cuando Josemi Villar se deja la radio, pues Enrique Peralta, y a través de Rafa Martínez y de Miguel Ángel Picornei, me dicen, ve si habla con el jefe. Nosotros llamábamos a Enrique Peralta el jefe. Y entonces ves y habla con el jefe. Entonces me presenté allí y a partir de ahí, pues, aquí estoy. Estamos hablando del 87. Si no podíamos arrancar la emisora, entonces no existían los teléfonos móviles. Por suerte, en el centro emisora había un teléfono fijo y en invierno podíamos llamar a Domingo Valls, el técnico en aquella época, y Domingo, esto no va. Y él ya venía y lo solucionaba. En verano él veraneaba en Els Mareis, allí no había teléfono y entonces cogíamos nuestro Vespino de la época y nos íbamos a Els Mareis a Domingo, que la FM no arranca. Y entonces Domingo venía y la ponía en marcha y ya está. O sea, Domingo es una persona de... Yo he estado en las dos partes, por eso me río, porque Domingo, es que esto no va, esto no va. Claro, ahora soy yo el Domingo y muchas veces me acuerdo cuando vosotros, mis compañeros, venís con ciertas reivindicaciones que digo, caray, esto lo hacía yo, pero al revés, y ahora soy yo el que está en este lado y tal. Y bien, el hombre tenía una paciencia con nosotros infinita, nos solucionaba todo lo que en aquella época se podía solucionar con los recursos que teníamos, y bueno, pues es mucho cariño el que cada vez, o sea, es que casi me hace llorar cuando pienso con él y lo buena persona que ha sido. Y en fin, ha dejado familia, que todas son, sus hijos son espléndidas personas, y en fin, muy bien. De 51 minutos. En Gandía hay unas 2.000 viviendas en venta, pero hay menos población, lo que está provocando que los inmuebles se estén vendiendo por debajo del precio de construcción. Así lo han señalado los expertos inmobiliarios en la comarca en el programa El Abierto de Hoy por Hoy Gandía. El agente inmobiliario Javier Conchera. Durante muchos años, la más matinera de la redacción de Radio Gandía, Begoña del Prado. Bego, ¿qué tal? Muy buenas tardes. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. ¿Cómo se quedó el cuerpo después de escuchar este jingle? Pues la verdad que mucha emoción, porque han sido muchos años. Sí. Estaba contando y bueno, pues recuerdo que han sido en total 20 años, con un parón por en medio que me fui a vivir a Alemania, pero yo lo que recuerdo de la radio es, en primero de periodismo, ir a la tienda de Peralta y decirle, señor Peralta, yo quiero ir a hacer prácticas. Compraste algo, ¿no? Y me decía, no compré nada. Pero me dijo que no. Me dijo, claro, que, porque no compraste. No, me dijo que era muy jovencilla y que no tenía experiencia y que no podía. Y me dice, ven el año que viene. Y yo volví el año siguiente. Dije, yo quiero hacer prácticas. Y me dice, venga, va, un poco por pesada. Por pesada. Así me dieron también unas prácticas a mí en la antigua Telesafor, sí, en verano, por pesado. Por insistir. Al final digo, mira, no vengas más, te cogemos. Pero me gustó. Y luego me quedé en invierno ya estudiando y empecé a trabajar los sábados, lo que se va a recuperar ahora. Hacía el matinal y el informativo de mediodía los sábados, primero con Rebeca y después con Mila. Y ya, vamos, inyectado en sangre hasta hoy. Uno lo lleva, en lo que acabas de decir, lo lleva en vena, lo echas de menos, pero bueno, sigues relacionando, tu trabajo está relacionado con el periodismo. 14 de febrero dejaste la Radio Gandía, 14 de febrero, el día señalado. Tú, digo, si me voy, que se note que me voy. 14 de febrero, un mes antes de la pandemia, ¿no? Sí, fue más coincidencias. O menos, sí, más o menos coincidencias, sí. Sí, bueno, pues las cosas vienen como vienen y coincidió el 14 de febrero. Yo me acuerdo porque me regalaron unas flores y todo el mundo pensaba que era por algo de San Valentín y no tenía nada que ver, era un oyente pues muy agradecido por los años que había estado en la radio y la dedicación a la radio. Y bueno, pues siempre me quedará ese recuerdo, un recuerdo súper bonito de la radio. Yo, para mí, sigue siendo mi vida. Yo me despierto hoy en día con esto de la tecnología que ha cambiado. Alexa me despierta con Radio Gandía Ser todas las mañanas y me voy todas las noches a dormir escuchando el resumen del día también a través de las nuevas tecnologías. Ahora por el trabajo estoy mucho tiempo en el coche y si no puedo escuchar la radio tal cual, me la escucho online. Actualmente la persona que gasta la antiojera
en la redacción, es Ana Llopis, por eso del matinal. ¿Cómo llevabas tú eso de, porque a qué hora te levantabas? Pues me levantaba a las 5 de la mañana durante muchísimos años. Bien. Al final te acostumbras. Yo creo que en la vida todos somos animales de costumbres y si tienes que hacerlo, pues lo haces. Sí que es verdad que, hablando un poco de lo del estrés, cada uno cómo gestiona el estrés, yo los momentos de máximo estrés los recuerdo cuando ocurría algo, un accidente o pasaba cualquier cosa a esas horas, hacerte el autocontrol, hacer la entrevista, llamar a alguien, encontrar la información, encontrar a alguien que estuviera despierto a esas horas, es quizá lo que más ansiedad podía provocar. Más que levantarte a esas horas y hacer el informativo, yo creo que era el que ocurriera algo, y eso es lo que muchas veces no me dejaba dormir, pensando, ¿y si me levanto mañana y ha pasado algo y tengo que llegar porque tenemos que ser los primeros en sacar la información? Muchas veces mis compañeros me dicen, Daniel, no lo cuentes todo, es radio, no lo cuentes todo, pero por lo que haces del autocontrol, mira si va mejorando la cosa, que ahora tenemos técnicos que nos llevan el control. ¿Cómo te quedas? No sé, pues que igual hay que volver a la radio. Bueno, creo que el jefe está por aquí ya luego, pero si vas a Peralta, compra algo. Vale, si vas a pedir algo, compra algo primero. Venga. Bueno, estás a gusto, pero la radio... La radio la llevaré siempre. Siempre contigo. Siempre, siempre. Yo, lo decía Puri antes, que profesionalmente y personalmente ha crecido. Fue mi primer trabajo. Fue mi primer trabajo. O sea, yo estaba estudiando periodismo y empecé haciendo prácticas. Después, es verdad que me fui a otro medio, me fui a vivir a Alemania, y estando en Alemania recibí un día una llamada de mi compañero Modesto, que me dijo, Antonio Capó se va, te vienes. Estoy aquí con Marina... Y hemos pensado que podrías venirte tú. Y dije, pues sí. Yo tenía otros planes de irme por el mundo, pero volví a Gandía y volví a la que considero que ha sido siempre mi casa, la radio. Begoña del Prado, Bego. Y seguirá siempre también siendo tu casa. Muchísimas gracias por estar aquí con nosotros en estos 100 años de radio en España. Gracias a vosotros y enhorabuena. Gracias. Seguidnos altres, y ahora... no ha pogut estar així, però complicat desplaçar-se per estar amb nosaltres i haver encantat, però no ens podíem perdre l'oportunitat de parlar amb una veu entranyable d'esta casa de Ràdio Gandia Ser. Ella és Rosa Orquín. Ellos estaban sentados uno frente al otro en aquel café de la Diagonal. Era cuando la tarde regalaba ya sus últimas luces. Los dos eran mayores. De vez en cuando miran con aire desganado hacia el ventanal de la calle, como si nada importara más allá de sus hermosas familias. Pero a mí, la radio es como una manera de viure. Yo, escoltant la radio, no em dono compte de què passa el temps. Igual ho passa bé que ho passa mal, segons la notícia, segons la veu del locutor, que el locutor també es nota quan està deprimit. No, la ràdio és el millor que hi ha, és de veres. Jo era un adolescent i ja portava experiències en aquelles emissores del Frente de Juventudes, de la Cadena Azul, però eren experiències, diguem, didàctiques. Vols ahir la veu, que tens una veu molt bonica, quan sigues més major, aquestes coses que... I ahir, fins que un dia algú em va dir, ven i si quieres haces después de clase un horario que te venga bien, y así tú vas haciendo prácticas. Porque todavía eres una voz muy juvenil, pero... tienes condiciones, muy buenas condiciones, en Baendir. Yo estic vinculada a Radio Gandia, però les experiències de la emissora d'Alcoi, que estaven lligades a grups de teatre independent, de grups culturals, en les que intervenia molta gent que ja tenia experiència, escriptors, clar, i de més, a mi em va ensenyar, jo vaig dir, jo no sé res, de res, i les experiències que vaig tindre en Ràdio Alcoi em van obrir moltíssimes portes mentals, clar. És una aventura, vull fer ràdio, sobretot els de nivell informatiu,
tenen que estar a tota hora pensant si acerten el concepte o no. Tenim la vida molt esquadrinyada, molt juzgar, sobretot la gent de la comunicació. I, clar, és difícil fer ràdio ara. Ara, a tu el donen el paper escrit i tu el llitges, no? Però és que a vegades influeix fins al to, ja ho saps tu. En la meva època, diguem, quan jo era... Encara era pitjor, eh? Perquè tenies una línia a seguir i no te podies desviar en absolut. Però, claro, en això de que eres jovenet de tal, és que són cosetes de la gent jove. Però ara no. Quan tu no es fa major el que diu, va a missa, no? Com diu la frase. I entonces diuen, què passa? Bueno, jo consumís ràdio des del llit. Jo me'n vaig oficialment. Bona nit! I posa la ràdio. I poden ser la una, les dos. I estic pues, escoltant. Hasta que, clar, el tinc que dormir i dorc i la ràdio encara està en marxa. Això passa molt sovint. Però, en fi, és molt agradable sentir la ràdio per la nit. I si vols canviar, et dones compte de els canvis també socials que es produeixen segons és l'emissora o segons és el locutor. El to, les insinuacions, encara que es pronuncien les mateixes frases, però segons es pensa, pues, es diu, és com si cantares. Ahí estaba esa una de les veus entrañables, Rosa Orquín. La persona que m'acompanya estava dient, mira, estic emocionada d'escoltar a Rosa Orquín. Ella és una oient fidel. Si tinguin que donar premis als oients, un seria per a ella. Amàlia Escrivà, què tal? Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, lo de la ràdio li queda com en casa, no? Té el xiquet sí. Allí treballant. Bueno, Amàlia, comentava, Rosa Orquín, la coneix. Molt, la conec. Me'n recordo d'un programa que feien ella i Sebastià Denia, sí. Que escolta, i això era dalt de lo que és ara la tenda de Peralta. I allí feien també Maria Àngels Moreno sí. I Ramon Sanz, ell i ella s'enfrenten, que també era allí dalt. No se perdia ni un programa. No me'n perdia ni una. I feien concursos. Jo me'n recordo que vaig concursar en uno que ho patrocinava la Malta Valori, encara sí. Que no fas programa. I em va tocar un premi i tot. No recordo ara en aquest moment no el premi. No crec que era un paquet de cafè i sí. Un palmito. Si no recorde mal, era un paquet de cafè perquè com era patrocinava la casa, pues per fer-se un cafè mentre s'esventa. I un palmito, fantàstic. Si no recorde mal. Bueno, la ràdio sempre està present en la seva vida, la ràdio i, diguem, Ràdio Gandia. Tota la vida, Ràdio Gandia. A més, jo he viscut sempre al voltant de Ràdio Gandia. Sí, som veïns. Al voltant, he viscut sempre, som veïns. I continua, ha estat ja en sa casa, sempre s'escoltava la ràdio, continua escoltant-se la ràdio. En qualsevol moment del dia... En la ràdio. Sí. I Anna Llopis, el que ha dit antes Pepita, que he dit, hàgan-me el favor de somreir, això tots els dies la sent jo. I a migdia també el sent a tu, per supost, perquè ja ho dic que jo la ràdio no me la deixe. La no veritat diuen, és que escolta, sí. Escolta, Amàlia, desenxufa-la una miqueta, descansa. No, i la ràdio va molt bé perquè estàs dutxant-te, la ràdio, sí. No molesta. Vas en el cotxe, vas en la ràdio, i la ràdio la pots portar a tots els puestos, no és com la tele mateixa, que la tele tens que preocupar-te de dir, bueno, mirar i mirar, la ràdio pots anar fent el que vulguis. Que pots escoltar la ràdio mentre fas de tot. De tot. En Pepita ja mos ha quedat clar. Jo faig el menjar sentint la ràdio,
I més boníssim, saps? Té per estar fent el dinar, exacte, i més boníssim. Exacte. I alguna vegada que altre, el seu fill Paco García, que el tenim per a ser de tècnic, tirem mà d'ell perquè té una veu potent, quan el sent... Pues mira, com alguna... ha passat ara en Rosa Urquina. M'emociona quan el sent. Perfecte. És molt bona persona, té aquí semblar-se. Pues sí. Amàlia, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i aportar el seu testimoni. Gràcies a vosaltres per haver comptat amb mi. Gràcies. Es la 1:40 p.m. ¿Qué tal están? Tiempo para la información de Gandía y Comarca en Hoy por Hoy Gandía. Vamos con el resumen de lo fundamental de este lunes 19 de abril. Y nos centramos en primer lugar en la actualización de datos sobre el impacto y la evolución de la pandemia de la COVID-19 en el Departamento de Salud de Gandía. De momento... Seguro que también han reconegut esta veu, Marina Vallés, i volia estar avui amb nosaltres, i nosaltres volíem que estiguera. Marina, què tal? Hola, Dani, molt bona vesprada. Bueno, la ràdio, que la pregunta és que no sé si fer-te-la. Què és la ràdio? Què ha suposat la ràdio en la teva vida? Estava pensant este matí, no? Què respondre? I el que m'ha eixit de l'ànima, que crec que és el que val, no? És que ha sigut la meva mestra de vida en tots els sentits, i encara avui continua sent, perquè és que enxufo la ràdio i sempre aprens alguna cosa, però és que a banda, com he tingut la sort de treballar en la ràdio més de 20 anys, és que ho he après tot en l'àmbit personal i professional. Vaig quisir de la carrera i vaig començar pràcticament en Ràdio Gandia. Ja havia fet prèviament pràctiques en segon de carrera, sí. I gràcies a aquestes pràctiques d'aquest estiu, Antonio Capó em va cridar després, en l'any 99, per a cobrir un estiu que venien eleccions i que la gent se n'anava de vacances, i ja, des d'aleshores. Per tant, tot el que he après en l'àmbit professional ho he après en Ràdio Gandia. Sí. Bueno, anem a recuperar la ventana, que a tu aquest programa te sona una miqueta. Estarà el nostre company Enrique Bodí a partir de la setmana que ve, 7:20 a 8. Com va ser aquesta època de la ventana? Perquè, clar, bueno... No deixaves, no és que te van canviar, tu estaves. Sí, i he passat per tot, encara que no t'ho cregues, sí. Quan vaig començar, jo li feia el control a Antonio Capó en els matinals. Ah. Sí, sí. Però jo en eixe horari que comentava Bego abans, sí. No vaig poder, el meu cos va dir hasta sí, perquè eixes matinals després les enganxaven unes sistes massa llargues, per tant per la nit no podia dormir i vaig acabar malalta. I Modesto va dir, jo faré el matinal en Antonio i tu vine a fer l'horari partit, no? Matí, vesprada, sí. I ahir és quan jo comencé a fer els informatius de la vesprada de la ventana. Jo no sé si hi ha alguna època, allò de que parlàvem, qui vols més, a papà o a mamà, però... Si hi ha algun moment que recordes més entranyable o per qualsevol, no sé, per algun motiu. Jo és que em queden tots, en tots els companys. Quan jo vaig arribar, ahí estaven Modesto, Mila i Capó, els meus grans mestres. Jo me'n recordo que al principi, pues, com és normal, jo no tenia cap tipus d'experiència i Antonio m'enviava pues, a les rodes de premsa més light, no? les més faciletes, i jo li deia a Modesto, és que jo vull fer altres coses, i Modesto, tingues paciència, i així va ser, poc a poc va anar donant-me confiança, sí. I bueno, després ja tant Modesto com jo érem la mà dreta d'ell. I palos, en quant a temàtiques, de tot? De tot, com dia Puri, que també l'he escoltada, sí. Per això t'he dit que és una mestra de vida. Aprens de tot, parles de tot i si no saps, pues t'ensenyes. Sí. I a més, en una celeritat, en una velocitat i en una capacitat de síntesi que la ràdio te la dona. És a dir, avui en dia jo llisc un text i soc molt capaç d'anar al titular, però és que és la pràctica de 20 i pico anys reduint a una notícia de 6 línies una informació de lo millor 3/4 d'hora. Uh-huh. I tornaries a ese ritme? A veure... La ràdio sempre te deixa un marca. Sí, mira si la tinc integrada, que a vegades mire l'hora, ai, les 12:20, hoy por hoy, o sea, és que, en serio, o a les 8 de la vesprada. El primer pas informatiu. Ho tinc supergravat, però siga diumenge, siga tal, mira, ara comença l'hoy por hoy, ara estaran els periodistes ja en marxa, tal, moltes voltes me'n recorde el ritme dels matins, no? Dic, ostres, les 10, uf, aquestes hores ja tenen mig informatiu fer, perquè si no arriben. Vaig a cridar a veure com ho porten. No sé si tornaria, perquè ja és una etapa passada en la que he disfrutat moltíssim i he après molt, però que sempre és un referent per a mi, ja t'ho dic, o sigui, a més sempre presumit, jo he estat en Ràdio Gandia treballant, sí. Més de 20 anys i per a mi és un orgull.
Maria, un orgull, Marina, un orgull que estiguis així amb nosaltres en aquests 100 anys de ràdio en general en l'estat espanyol, i visca la ràdio. Vamos, per molts visca, anys. Visca, però per a sempre. Per a sempre. Que, sí, sí, llarga. Gràcies. Vida, llarga vida a la ràdio. Gràcies, Marina, gràcies. Publicitat, i ja abordem la recta final, i la cosa va de Premis Grup Ràdio Gandia. Fins ara. Estem ja en els últims 5 minuts d'este programa especial i anem a tancar amb el màxim responsable, el director del Grup Ràdio Gandia, Carles García. Carles, molt bona vesprada. Hola, què tal? Bona vesprada. Bueno, tenim així. Vas a dir-nos la decisió del jurat dels Premis Grup Ràdio Gandia, 15 de novembre la gala. Sí. Anem directament a nomenar els premis. Jo te seguís que tu. Perfecte, pues para que no se mos quede en el tintero. Perfecte. Tu diràs. Pues es va reunir el jurat dels Premis Ràdio Gandia el dia 25 de setembre i van decidir els reconeixements en la seva 14a edició. El grup Ràdio Gandia va decidir otorgar el Premi Solidaritat a l'entitat Alma de Acero pel seu treball amb les necessitats dels més menuts a l'hora de rebre atenció oncològica, entre altres iniciatives solidàries que són moltes les que fan. El Premi Esports és per al marxador Ramon Álvarez, per proclamar-se enguany campió del món de marxa nòrdica. També el grup Ràdio Gandia ha decidit atorgar el Premi Gastronomia a Destí Safor per la tasca que realitza per l'interès general d'un dels sectors claus en l'economia del nostre territori. El Premi Medi Ambient d'enguany és per al col·lectiu A un tir de pedra pel seu treball per la conservació del medi ambient amb diferents iniciatives. També el grup Ràdio Gandia ha otorgat el Premi Art a l'artista faller Pere Baenas per la seva llarga i premiada trajectòria. El Premi Música d'enguany és per al festival Potries Music Fest per la seva originalitat, amb una oferta musical consolidada que barreja el patrimoni, l'etnologia i els espais naturals de Potries. Premi Economia s'atorga enguany al gandià Santiago Carbó pel seu reconeixement en l'àmbit internacional com a catedràtic d'anàlisi econòmic. El grup Ràdio Gandia ha decidit otorgar el Premi Innovació a l'empresa K Fuster per aconseguir ampliar un negoci familiar tradicional amb introducció de les noves tecnologies sense perdre la seva essència. Seguim. El Premi Comerç és per l'Associació de Comerciants d'Oliva ACO per la seva implicació per mantenir el teixit comercial local al capdavant d'aquesta complicada este complicat moment que viuen els xicotets comerç. El Premi Medicina s'otorga al pediatre José María Paricio pels seus treballs centrats en la promoció de lactància materna, que inclou una pàgina web per resoldre dubtes de compatibilitat amb medicaments. El Premi Trajectòria és per al professor i investigador Remigi Morán per tot el que ha fet al voltant de la música en el sentit més ampli de la paraula. I seguidament, perquè vaig molt ràpid, sí, per complir l'horari, el grup Ràdio Gandia ha decidit otorgar el Premi Empresa de l'any 2024 a l'EJOP per la seva trajectòria i la seva aposta de futur per la comarca de la Safor. Pues ahí están, els premiats d'enguany. I espero que no m'ho tinguis en compte, però en més d'un minut, què és la ràdio per a tu, Carles? Pues me queden 30 segons. Sí. Per a mi la ràdio és responsabilitat. I és la responsabilitat de continuar mantenint el nom i el prestigi de Ràdio Gandia i el llegat de tots els professionals que han passat per ací. Però ojo, que tenim moltes coses que per a seguir contant. Més minutet més, va. La ràdio ho és tot. Ràdio Gandia és la vida, el passat en la meva família, el present en el millor treball que podia tindre i el futur que serà l'educació que li dona a la meva filla. M'emociona. Carles, gràcies. Bueno, ja han vist, ja han escoltat, la ràdio en Gandia ha tingut un passat, té un present i el que ja ha quedat clar, que té un futur més que garantit. I tot gràcies a vostès que estan ahí, a vosaltres que esteu ahí dia rere dia per a compartir amb nosaltres el treball que fem, perquè ja saben que sense vostès, sense vosaltres, tot això no té sentit. Així és que, per molts anys més, visca la ràdio amunt, Ràdio Gandia, i els esperem cada dia, així, en Ràdio Gandia.